trobem aquí a la plaça d'Espanya, on la plataforma contra la corrupció ha convocat una manifestació amb el lema contra la corrupció, participació ciutadana. Pensem que l'excel·lència de la democràcia és la participació ciutadana. Per això, volem deixar dues idees molt clares. Prou de corrupció i, per seguir endavant, participació ciutadana. I aleshores això és l'essència d'aquesta manifestació. Que els polítics corruptes se'n vagin ja, que no robin més, que tornin el que han robat, que els partits que han acollit aquests polítics corruptes i sobretot els que han acollit tants, que demanin perdó. Som molta gent i no hi cabem. Per tant, hauríeu de començar des d'aquí a entrar cap al carrer davant del Consell. I ocupeu l'Olivera i també aquella zona de davant del Consell, per favor, que hi vagi un poc de gent. Exigim una regeneració profunda que dignifiqui i protegeixi les nostres institucions de la corrupció. Davant la crisi institucional i democràtica que vivim a les Illes Balears, provocada per l'actuació corrupta de destacats membres de determinats partits polítics que tots i totes coneixem, sortim al carrer i dèiem ja n'hi ha prou. Volem ja d'una vegada que s'acabi amb les polítiques que defensen els interessos privats. Per això demanem contra la corrupció, participació!